Us convido que vingueu a la Granja Viader i ens coneixereu, si encara no ens coneixeu, i notareu un ambient emblemàtic de la nostra ciutat. Benvinguts a la Granja Viader. Som una botiga emblemàtica de Barcelona que estem aquí des de 1870. De fet, la meva família hi és aquí des de 1895, quan el meu besavi va venir de Cardedeu, el seu poble natal que estava fent de pagès, i va voler venir a Barcelona, que era l'època de després de l'exposició del 1888, exposició universal, que aquí a Barcelona hi havia feina i era un senyal de progrés poder venir a treballar-hi aquí. En pocs anys va passar d'un trist ajudant a ser l'encarregat del negoci. El 1904 ja va llogar el negoci i se'l va fer seu, i el 1910 ja el va comprar i en va ser propietari. Era tan jove que encara no era ni major d'edat i el seu pare va haver de donar l'autorització perquè pogués comprar-lo. Ell, de bon principi, com que aquí no tenia vaques, anaven a una central receptora de llet de Barcelona i a mà anava a buscar la llet amb gerros i la portaven aquí. I anava de matinada per tenir temps de preparar ja productes per vendre'ls, a més de la llet. Va ser ja una també de les seves innovacions, que a més de llet, en la lleteria, ja hi va començar a fer flams, cremes, nata, mantega, ja va començar a diversificar. Que això, amb el cap dels anys, esdevindria ja una granja, ja no deixava de ser lleteria i passaria a ser una granja, un lloc de degustació de tots aquests productes. Ell, per què va començar a fer això? Perquè, clar, ell anava a buscar llet i també al cap del dia no sabia si es vendria tota la llet o no en quedaria. El dia que quedava llet, ell aprofitava un cop al vespre per desnatar la llet que havia quedat, de fer-ne nata, després amb la nata que quedava del dia abans fer mantega, i així, clar, al no haver-hi neveres, no haver-hi manera de conservar-ho, era manera d'anar fent diferents coses per poder diversificar la venda. Bé, el problema, clar, ell que va veure que cada vegada necessitava més llet, cada vegada venia més i no en tenia prou amb la llet que anava a buscar. Com que ell tampoc no volia tenir les vaques aquí al darrere, a mesura que anava tenint diners per comprar una vaca, comprava una vaca i la cedia als pagesos del seu poble de Cardedeu i tota la comarca del Vallès, anava comprant vaques, les anava deixant a les cases de pagès, que en aquell moment també estava tothom arruïnat perquè havien patit la filoxera i terrenys que tenien tots cultivant vinya s'havien quedat tothom arruïnat. D'aquesta manera, anant comprant vaques, així la llet li guardaven per ell i li portaven a Barcelona. D'aquesta manera va començar la ramaderia al Vallès. I al cap dels anys, a part de totes aquestes cases de pagès que li subministraven llet, ell ja cap a l'any 1925 va poder fer-se la seva granja, també sempre parlant de Cardedeu, on l'arquitecte en aquell moment, que tenia molt de renom, l'arquitecte Joaquim Maria Raspall, va fer-li la seva granja, el seu edifici, diguem-ne. Bé, estem parlant ja de primers del segle XX. El Marc Viader ven molt, el carrer Xocolata també se li queda petit, i què fa? Comença a posar venda ambulant per tot el barri, a la plaça Sant Josep Oriol, al carrer Portaferrissa, tots els voltants d'aquí posava paradetes on anava a vendre llet. Això ho va poder fer fins cap a l'any 31, quan, amb la dictadura de Primo de Rivera, prohibeix la venda ambulant de llet. I el pas següent va ser començar a llogar locals per tot el barri
i posar la petita lleteria, que abans la tenia en venda ambulant, posava botiguetes. Teníem sucursals del carrer Xuclà, a la plaça Sant Josep Oriol, al carrer Cardona, al carrer Ugell, carrer Assaonadors, n'hi havia moltes. Què passa? Que ja els seus fills començaven a ser grans, perquè ja s'havia casat i va arribar a tenir 7 fills, i a cada botiga d'aquestes, un fill. El Marc a la plaça Sant Josep Oriol, tots, cada fill amb una botiga. També amb el cap dels anys, potser aquests fills o deixaven la botiga i la rellogaven, potser les primeres franquícies de Barcelona, i així subministrava també llet pràcticament a tot el barri. A les pastisseries de Barcelona també es va començar a servir, va anar engrandint-se. L'any 25, això ja arribaven aquí 3.000 litres de llet diaris, però el carrer Xuclà ja no donava més de si. Aleshores va ser quan, amb altres petits lleters de Barcelona, van voler formar una gran central receptora de llet i van fundar la Letona, com central receptora de llet per poder higienitzar més quantitats de llet i cadascú aleshores emportar-s'ho a les seves botigues. També hem de tenir en compte que en aquella època hi havia èpoques de l'any que hi havia molta producció de llet i hi havia èpoques de l'any que no hi havia llet. Per tant, a les èpoques de molta producció s'havien d'inventar subproductes o altres productes per conservar aquesta llet. D'aquesta manera, anaven a moltes fires internacionals d'indústria làctea, que a Europa ja això estava molt desenvolupat, i van començar a fer llets condensades, van començar a fer kèfirs, van començar a fer iogurts i, molt important, la llet esterilitzada, que era la llet que la podien embotellar i que durava uns mesos. Bé, buscant subproductes i anant a totes les fires que ells podien per anar veient les innovacions que hi havia a Europa, en una de les viatges que van fer a Hongria, van anar a una fira internacional i els van convidar en una festa. En aquesta festa els van oferir un refresc de llet amb cacau. Això era una cosa que aquí, evidentment, no existia. Aquí la xocolata era o tassa de xocolata calenta o bé una rajola de xocolata. La manera de consumir la xocolata. Per ells això va ser una bomba. De seguida van veure que això era una cosa que tenia futur. A més del futur que li van veure com a producte, en aquella època la llet, molta part de la llet es desnatava per fer-ne nates i mantegues, que és el que la gent consumia. Necessitaven energia i la gent consumia molta mantega. Per tant, el que era la llet desnatada passava a ser un producte que la gent ningú volia. Era un residu de la llet i ells sabien que en aquella llet hi havia aliment i el que feien és portar-ho a la granja de Cardedeu i alimentar el bestiar amb la llet desnatada que ningú volia. Però clar, ells van pensar, aquesta llet és una llàstima, haver-la de llançar quan es pot aprofitar. I una de les idees del que després va passar a ser el cacaulat va ser poder aprofitar les llets desnatades i crear un producte completament innovador. El fill Joan, que és el que sempre era el tècnic, el mercantil d'aquí de l'empresa, se'n va cuidar, ell estava a Letona amb uns químics hongaresos i van treure el producte. I van treure un producte que, a més de nou i bo, es pogués conservar el temps, vull dir que es pogués envasar i que durés un temps per poder-ho distribuir i consumir. Estem parlant, tot això, de totes les proves i del desembre de l'any 1931
es va patentar ja el producte cacaulat. De presentar-se al públic es va presentar a la Fira de Mostres que es va fer el juny de l'any 1933, que va ser quan ja va ser la mostra, la prova de si allò tindria èxit o no. Va ser un èxit rotund, van haver-hi unes cues a la Fira de Mostres per provar aquell nou producte impressionants i bé, el juliol de l'any 1933 ja es va començar a vendre el cacaulat, amb una publicitat que es va fer en aquella època també fora del normal. Es va fer una campanya publicitària molt innovadora en aquella època, es feia publicitat a la ràdio, a les revistes, tant infantils com d'esports, com de femenines, els esports, el futbol, el Club Barcelona, se l'havia patrocinat. Bé, tot això va ajudar a que el cacaulat esdevingués un producte que va ser molt popular i que ho continua sent. Tornem a la Granja Viader, del carrer Xuclà, una petita botigueta que anava esdevenint el que arribaríem a ser avui nosaltres, una granja emblemàtica de Barcelona. Fins a la Guerra Civil, la Granja Viader ocupava la meitat del que és avui dia el nostre local, tot i que el meu besavi, o sigui el senyor Marc Viader, ja havia comprat el local del costat per poder engrandir la botiga, però l'Ajuntament de Barcelona no li va donar mai permís per unir dues finques diferents i fer la botiga gran. El que va passar és que a l'època de la Guerra Civil la botiga va ser incautada per la CNT, tots els fills de la família van anar a la guerra i aquí s'hi va quedar la meva àvia Dolors Verges, que era la dona del fill gran del Josep. Doncs bé, els senyors de la CNT van pel seu compte tirar parets, fer botiga nova i gràcies a ells vam esdevenir la botiga que som avui, que ocupem dos números del carrer Xuclà, el número 4 i el número 6. Bé, ja després de l'època de la postguerra va tornar la granja a la família i va seguir estèticament fins als anys 60 pràcticament igual. Seguien tenint, això sí que com fins ara, les taules de marbre, amb tamborets. Bé, estèticament ha canviat molt poc el local. Als anys 60 es va fer una petita remodelació, sobretot els terres, però vaja, l'ambient i la decoració volíem que es mantingués molt com sempre havia estat. Les portes són les originals i en principi la distribució de la botiga amb el taulell en un costat, les taules en l'altre, sempre ha sigut molt semblant. També una petita gran transformació que potser no es veu però que hi va ser als anys 80 quan vam entrar a la Comunitat Europea, que l'obrador que tenim nosaltres aquí a dins de la botiga es va adequar a la normativa europea i vam continuar portant llet de Cardedeu, seguíem pasteuritzant aquí i elaborant tots els nostres productes, com fins ara hem arribat. Encara seguim elaborant el mató, formatge fresc. Ara s'ha incorporat ja la 5a generació de la família, el meu fill Marc, que també ha fet pastisseria i hem introduït la part de pastissos per consumir aquí amb tot derivats dels nostres productes. A veure, si hi ha un producte que tothom que pensa en casa nostra és amb el que pensa, és amb el suís. Nosaltres encara ens importem el cacau, encara ens preparem nosaltres la mescla de la xocolata per fer la xocolata desfeta, encara ens muntem la nata i la combinació de la nostra xocolata negra amb la nata ha esdevingut el producte estrella de la casa. A veure, jo penso que si som una botiga emblemàtica de Barcelona és perquè tenim
molta història de molta gent que ha vingut aquí a casa nostra. També és cert que amb el temps ha anat variant aquest públic. Si parlem de l'època que jo també vaig viure més, però des de després de la guerra fins fa 20 anys potser, era molt típic venir a les granges en diades determinades. I quines diades? Doncs diades de celebracions religioses, perquè en aquella època el dia de Santa Llúcia, totes les budistes anaven a veure la seva patrona i a fer un gran berenar. El dia de Santa Rita, la patrona dels impossibles, igual, anaven a veure la seva patrona i després a fer un gran berenar. Per Setmana Santa s'anava a les celebracions de Setmana Santa i després a berenar. Tothom tenia el seu dia de l'any per anar a fer un gran berenar. El consum d'anar a prendre coses no era com ara, que tothom sortim més i quedem només que per trobar-nos. Abans hi havia d'haver un motiu per anar a fer una celebració. Evidentment, clar, també celebracions familiars, amb els avis, amb nets, però potser per aniversaris, sempre hi havia un motiu per anar aquí a les granges. Després, també, com que no hi havia la quantitat de locals que hi ha ara, també era un centre de reunió, de tertúlies. Jo vaig saber que aquí el Pablo Picasso venia amb els seus amics a fer tertúlies, perquè un bon dia la seva filla Paloma va venir a Barcelona i estant en un hotel que estava aquí a prop va recordar quan el seu pare li explicava que havia vingut aquí en aquesta granja de jove, que hi venia sovint. I ella ens va fer venir uns reporters francesos a fer unes fotografies i aleshores ella va fer un reportatge explicant que ella havia vingut aquí, que recordava quan el seu pare li explicava que ell havia vingut aquí en les seves èpoques de Barcelona. Mossèn Cinto, quan estava aquí al Palau Moja i aquí a l'església del Betlem que tenim aquí al costat, també venia moltes vegades aquí. Ja no parlem també gent de teatre, tenim aquí en el món del teatre, el Liceu, els teatres que tenim aquí al voltant, molta gent de teatre sempre hem tingut aquí. I bé, això al llarg de la història ara va canviant també, ara la gent es troba més per xerrar una estona, què passa? Ara aquí ve tant jovent com grups de senyores, grups de senyors, amics, i últimament també s'hi ha introduït el turisme, perquè els encanta veure que hi ha una botiga tradicional que encara segueix, amb gent d'aquí, que ells s'incorporin amb l'ambient de la gent d'aquí de Barcelona. No tan sols un lloc només turístic, bàsicament per ells, sinó un lloc que encara poden anar on la gent d'aquí hi va.